batalla de Flors de València és possiblement la guerra més pacífica del món, no? On la nostra arma són els clavellons, el prop de 1.300.000 clavellons que la gent llança a les carrosses participants. I és un acte que té més de 125 anys d'història. De fet, l'any vinent celebrarem el 125 aniversari d'esta batalla i tractarem d'aprofitar el màxim potencial i explicar-li al món la particularitat d'aquesta festa. Sí, se va inspirar efectivament en altres referents internacionals, com en Niça, per exemple, on se fa una cabalgada de similars característiques. Bueno, la Fira de Juliol era una fira burgesa que la burgesia valenciana va fer per tal d'organitzar activitats, per tal de fomentar que la gent se quedara en la ciutat de València els mesos de juliol i agost, en estiu, i que també atraure turisme, aquell turisme comarcal o d'altres llocs valencians, d'altres territoris valencians a la ciutat de València. Bé, efectivament, són 28 carrosses de diferents categories que fan els mestres carrossers en la ciutat fallera o en altres llocs de la ciutat i de l'Horta, i en les llotges participen aproximadament unes 3.000 persones, més tota la gent que fora de les llotges i sense flors, però també en primera fila participen també. És un acte molt singular, hi ha molts pocs referents en el món, és un dels pocs en els quals s'utilitza la flor, efectivament, la batalla de flors i no el confeti, i això fa especialment espectacular. I també és un moment en què el món faller, tot i que no és una batalla, un acte específicament de fallera, però el món faller té la possibilitat de veure a les preseleccionades que després seran membres de la cort. Bueno, enguany hem tractat de respectar un poc la fira programada de l'anterior govern, però hem tractat de revalencianitzar la festa en l'ornamentació, en les senyeres valencianes i també la música que amenitzarà esta batalla. Són les principals novetats, junt de la venda d'internet, enguany, a la banda de la venda presencial, un 75% de les entrades s'han adquirit per internet i hem aconseguit reduir com a mínim en 150 persones la gent que feia cua i hem ampliat en 50 palcos més a la venda real.